Home, el fet de, sobretot, no, a la BML, no, de treballar amb un grup, t'aporta moltes coses. La part més funcional és la evident, no, la que tothom sap, és que 3 persones tenen més força que no pas una. Però després hi ha un altre vessant, no, que torna amb el tema també del descobriment, i és que aprens moltes coses i te n'adones de moltes coses quan treballes amb els altres, però no te n'adones de les coses que fan els altres, sinó que te n'adones de les teves, és a dir, quan tu treballes sol, estàs en el teu món i vas fent, però a la que treballes amb un altre, t'obligues a relacionar-te i en aquell moment te'n dones compte de com ets tu, de com et comportes, de quines són les teves virtuts o quins són els teus defectes.